Hola, veus, a la regió sanitària de Lleida hi ha 7 brots de coronavirus actius que sumen almenys un centenar de positius, una xifra que anirà en augment. Ho ha confirmat el Departament de Salut. Els brots s'han detectat en 3 empreses del sector frutícola del Segrià, en una empresa agroalimentària de la Segarra, en una residència no geriàtrica de la ciutat de Lleida i un brot comunitari també a la ciutat de Lleida que s'ha originat en un bloc de pisos i s'ha produït transmissió entre els diferents habitatges de l'immoble. Aquests brots se sumen al de la residència de gent gran Castrillón, també de la ciutat de Lleida, amb 18 positius que ja està controlat. El Departament de Salut està fent un seguiment dels casos i dels contactes que han de complir un aïllament per evitar l'inici de noves cadenes de transmissió i reconeixen també des de Salut que l'augment de la detecció de casos respon a l'increment dels testos. D'altra banda, l'Hotel Rambla de Lleida i la Manreana de Juneda acullen 99 persones en aïllament, més una 60 de les quals han donat positiu per coronavirus. A partir d'aquest dimecres s'hi suma també l'Hotel Nastasi amb una 80 d'habitacions disponibles. I és que entre el 21 i el 27 de juny s'han confirmat 251 positius de Covid-19 a la regió sanitària de Lleida, 155 dels quals van tenir els primers símptomes durant la darrera setmana. El 40% d'aquests 251 casos no presenten símptomes, són asimptomàtics. Fins aquest dimarts 30 de juny a la regió sanitària de Lleida hi ha 3.771 casos de coronavirus detectats, 32 més en 24 hores, 240 víctimes mortals i 1.333 persones ja han superat la malaltia des de l'inici de la pandèmia.